està plorant. Veure el que està passant en aquest món de tantes necessitats, que en un poc d'esforç tot és possible de millorar, encara que somiant sempre té homes de felicitat. Així que ens esforçarem en contrastar el món entre els somnis i la realitat. El ressò i el llibre sí que somien per fer-se els somnis. Somien els bombers, policies, terrorers, somien en un futur que l'endemà és molt més dur. Somien en comptes de rates i homes de moltes comoditats, piscina, jardí i un munt d'adaptacions i una televisió gegant, això sí, clar, no res de res. En els nostres tenen, sols pot pagar una casa de 30 metres i si vols una millora a pagar metres, any darrere any. No parlen de 5 centres, ni més centres, o si no, les factures. Aquestes sí que són una pura realitat. Que sus amigas no son las drogas a tocar. No aguantarà, no hi ha el proceso, no hi fas l'accés, com pagar, ni pagarà. Perquè digues, no sabem si hi haurà uns anys, ni per a marxar. Les homes que resulta del mes es ponen la mateixa setmana que els malalt, que si es poden de bares, només hi ha menys activitats, ha cansat de il·lusió a les vides de món. Per si cas, i si toca, el seu somni és la realitat, que ha de dir és la que s'ha de somiar. Però bueno, això és la realitat. I per dia, resistir l'esplendor, el gran sol. Aquí tienen libertad, los peces ahí están tristes, su casa son de acompanya el cant de la sirena amb una plataforma arrossegada pel vehicle i amb una figura que és el cant de la sirena. Sirena encarnada per una fallera reclinada sobre un pedestal. Amb el cartell que es implementar els beneficis en este tipus d'activitats va descuidar les mesures de seguretat. És una mar genèrica. Este petrolier de carbó que està construït per la Comissió representa els seus aventaments, la marca de la seguretat, contaminació de la recuperació d'altres personatges que representen la marca. Un marc de pis és una sèrie de persones amb el seu vestuari Què fan? Carril bici. Una ciutat que canvia la italiana. L'Ajuntament no para de fer amics gràcies al seu regidor de mobilitat. I ara anem un poquet en lo que és el món de Falles. Diversos anys són els que deixem a la sort i a la composició dels jurats el concurs més important de tots, el concurs de Falles. Possiblement perquè ningú espia de ningú, dels diferents punts de vista a l'hora de confeccionar que si relació de club, que si paritat, que si anys d'experiència. Lo cert és que ni qualsevol els innocents xiquets de la Sant Nit del Fons podrien millorar este sorteig.
convidar a una rebelión en la granja. La nuestra comparsa y en ella la rebelión de Santiago Rusiñol aplega a la fin desechar la falla Santiago Rusiñol, conde de Lumiares, que pasen unes falles de la memoria, unes falles en les que esa cultura puga gobernar sobre tot i tot lo que es va llamar. Moltes gràcies i bona vesprada. Porque sí, eso es su origen, el traer a los ninots en la exposición, pero también la crítica, la sátira, el ingenio, la gracia. Esto es una cabalgata que debe tener, pues como eso, que salga de la mente y que pase por el corazón y se la lea a todos ustedes. Por eso no hace falta ni tener papeles, porque yo sé lo que quiero contar. Y quiero contar que si todo esto no hay falla, o sea, la falla no puede ser solamente el monumento, tiene sus escenas, tiene su crítica. Un libro no puede ser solamente el final, una canción no puede ser solamente el final, no puede ser solamente el estribillo, el amor no puede ser solamente una boda, hace falta un noviazgo. En el colegio, si no estudias, no te aprueban. Y entonces al final de todo tiene su proceso. No hay nada que se pueda potenciar a través de solamente un corazón. No matemos, no hagamos perder la cabalgata del Linot, no hagamos perder ese ingenio, esa gracia, ese contenido, esa historia, esa forma de ver siempre absolutamente respetuosa. Y tiene que ver que los valencianos somos autocríticos y sabemos crearnos a nosotros mismos. Cada ritme pot tindre un monstre. Mireu com els arxiducs ho demostren. No només el terror vos oferim, sinó tota l'alegria que sentim perquè el Linot la falla ja en tenim. Amb aquest Linot en forma de carabassa, la falla arxiduc Carles Xiva mostra el colofó d'aquesta cavalcada. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció i espero de veritat que vos hàgiu passat prou malament. Moltes gràcies.